L'Ajuntament ha licitat les obres del vial que uneix la carretera de la Pobla a l'Aliana amb la rotonda del Parc Comercial El Osito. Es tracta d'unes obres que tenen un pressupost d'1.200.000 euros i a les quals han optat 18 empreses. Són uns diners que estaven ahí de la gent urbanitzador, Tremont, que tenia que haver desenvolupat en el seu dia, però degut a la crisi de més no pogué desenvolupar-se. I ara han tret l'obra a licitar, una obra de 1.262.000 euros, s'han presentat 18 empreses i ara els tècnics van a valorar quina és la millor oferta per poder adjudicar l'obra. Es tracta d'un accés que ve de l'autovia i connecta amb la zona industrial i residencial de la zona sud o la del sector IBM. El vial existent es asfaltarà per eliminar els bonys. Al mateix temps s'aprofitarà per eixamplar la carretera i els vorals. A més, junt a ells es construirà un carril bici que connectarà amb la xarxa de la zona educativa i esportiva del Mas de Tous i que porta fins al casc urbà i les urbanitzacions nord. Els laterals de la carretera s'enjardinaran integrant-lo amb la zona residencial que hi ha junt a esta. També es canalitzaran les aigües pluvials unint-les al tram ja canalitzat de la carretera a l'Eliana. L'obra és important perquè hi ha molt de pas de tràfic per ahí, enllaça a la zona comercial, en la carretera de l'Eliana, en la qual darrere de la carretera de l'Eliana estan urbanitzacions com està Quatre Vientos, Montanyeta, Camp de Túria, n'hi ha molt de vehicle per ahí, n'hi ha molt de pas i són les obres que feien falta urbanitzar lo antes possible i també per canalitzar el tema de les aigües pluvials que està al barranc i n'hi ha que causar aquestes aigües perquè no porten més problemes a aquestes carreteres d'ahir. L'Ajuntament estudiarà les propostes presentades. A principis d'any s'adjudicaran els treballs per a aquesta carretera que tindrà un període d'execució de 6 mesos.